Amb l'arribada de l'estiu, molta gent deixa el seu domicili habitual i es desplaça a llocs turístics per gaudir de les vacances. La Policia Nacional ha penjat a internet un vídeo amb consells perquè durant aquest període s'extremin les precaucions davant possibles robatoris. La policia avisa que no es digui a través d'internet el lloc cap a on es fa el desplaçament ni que es faci públic que se surt de vacances. També aconsella no deixar al domicili cap objecte de valor. A l'hora de sortir de casa s'ha d'assegurar que les portes i finestres quedin tancades. No s'ha de desconnectar mai el timbre i mai tampoc amagar una clau d'emergència de vora la casa.